Fisioteràpia i neurodesenvolupament. El període de major capacitat d'aprenentatge del cervell humà correspon als primers 6 anys de vida. Naixem amb totes les nostres capacitats a punt per ser utilitzades, però necessiten anar-se manifestant progressivament. Aquest procés s'anomena neurodesenvolupament i permet adquirir, ensinistrar i perfeccionar les nostres habilitats innates, motores, sensorials, cognitives, conductuals i emocionals. Però, per a tot això, ens cal una estimulació adequada, així com un seguiment i avaluació per part de professionals sanitaris experts que puguin detectar qualsevol dèficit a edats primerenques. Els trastorns del neurodesenvolupament poden afectar diferents àrees o diverses alhora: motricitat, llenguatge, cognició i conducta, generant problemes de comunicació, comprensió, així com discapacitats intel·lectuals, autisme o paràlisi cerebral. El paper del fisioterapeuta és fonamental en la prevenció, perquè ajuda a impulsar i estimular el desenvolupament cognitiu, físic i emocional des del naixement. Ajuda les famílies a comprendre i identificar els punts clau en el procés de creixement físic i emocional i a treure tot el potencial del sistema neuromusculoesquelètic. Ofereix ajuda específica en els aspectes que no evolucionin de la manera esperada, minimitzant i compensant les alteracions funcionals. La fisioteràpia constitueix un suport valuós per avaluar, detectar i tractar dificultats en el desenvolupament psicomotor de l'infant, però també aportant confiança als pares en el fantàstic món de la primera infància.